Des del passat 20 de juny fins al 13 de setembre, els veïns de Premià de Dalt podran gaudir de la piscina del Club de Tenis a preus especials. Es tracta d'un acord entre el club i l'Ajuntament per oferir als veïns una alternativa més econòmica que altres piscines dels municipis del municipi voltant. Nosaltres teníem un interès ja des de fa temps de poder obrir la piscina a, a, al poble, no? a, a tota la gent de Premià de Dalt i així ens va començar i ràpidament ens vam començar a treballar i ells van, ens van fer una proposta proactivament i, i bueno, nosaltres la vam semblar molt interessant per nosaltres i vam començar així. Les tarifes pels adults són 4 euros, els nens de 7 a 14 anys paguen 3 euros i els de menys de 7 anys tenen entrada gratuïta. També hi ha l'opció d'adquirir abonaments per 8 entrades amb preus de 30 euros als adults i 20 als nens. Es tracta d'unes tarifes molt econòmiques tenint en compte els serveis de piscines d'altres municipis. Marcos Cadarso, vicepresident del club, ens explica que el servei ha tingut molt bona acollida. Fins, fins avui, que van començar el dia 20 de juny, eh, avui crec que estem a dia 8, doncs ja portem gairebé unes 300 persones de, de premiar que han pogut gaudir no?, de la piscina. O sigui que la veritat és que l'acollida crec que ha estat molt bona i la gent està aprofitant aquest nou servei. El club de tennis de Premià de Dalt va complir els seus 40 anys el passat 2009 i porta tot aquest temps oferint un espai per al lleure de la família orientat principalment a la pràctica de l'esport, però també funciona com a punt de trobada per les relacions socials és un club familiar, bàsicament, i és un club poliesportiu. Com, com heu pogut veure, és un club que té sis pistes de tennis, té un fronton gran de 36 metres, té una piscina de 25 metres, una piscina molt gran, quatre pistes de pàdel, té un, un gimnàs a tota la planta de dalt del, del club amb vistes al mar. Segons Cadarso, el club resta obert a possibles pactes de col·laboració futurs per millorar els equipaments i els serveis que s'ofereix als veïns de Premià de Dalt.